La comunitat científica està experimentant un canvi. S'està obrint a la participació d'altres actors socials, com ara la indústria, els responsables de fer polítiques de salut, la comunitat educativa, les entitats de la societat civil o la ciutadania en general. Però alhora està evolucionant cap a una recerca cada cop més interdisciplinària, que compta amb la participació d'una més àmplia diversitat de disciplines científiques. Des del Living Lab volem accelerar aquest canvi i el volem promoure per incrementar l'impacte de la recerca i la innovació. Ho volem fer promovent el que li diem innovació sistèmica, que inclou les perspectives dels diferents actors en estratègies col·lectives que ajuden a tenir millor en compte diferents elements per dissenyar i implementar solucions d'impacte.